intente recordar per les carreteres de la meua soledat i entorn a aquell olor de pólvora cremant i el roig de les fogueres de les nits de Sant Joan, la festa als carrers, la pluja d'estels, el 25 d'abril amb un ús als sentiments, l'esperança als ulls, les banderes al vent i les ganes de viure de la meua gent. La vida dins els punys, la lluita dins la veu i les ganes de viure de la meua gent. Ens trobem aquí amb la Rosa Palau. Rosa, quins són els objectius? Què preteneu amb aquesta manifestació? Amb aquesta manifestació i amb aquesta vaga general el que pretenem és que el govern s'assenti a negociar aquesta reforma imposada, que al segle XXI no es poden imposar les coses. Nosaltres hem demanat al govern que s'assentin amb els agents socials per parlar de les reformes que calen fer per sortir al país de la crisi i el govern no ha respost. Ha anat pel camí del mig, ha imposat. Volem obligar el govern a sentar-se amb les parts socials i parlar quins són els passos que s'ha de seguir per sortir de la crisi. El que no consentirem és que vulguin sortir de la crisi a costa dels esforços dels homes i les dones. Creieu que això tindrà repercussió, servirà per alguna cosa? Totes les vagues generals hi ha hagut un abans i un després, sempre han servit i per tant avui comença una nova etapa, no acaba una, comença una nova etapa i hi haurà un abans i un després. El camí és llarg, dur i difícil, però la història l'escriurem els treballadors. Molt bé, moltes gràcies. Vosaltres. Nosaltres creiem que el govern del PP a partir de demà s'haurà de replantejar la seva política restrictiva amb els treballadors, amb aquesta reforma laboral tan destructiva per nosaltres, per la classe treballadora. Creiem que no pot ser abaratir l'acomiadament, no pot ser la negociació col·lectiva que els treballadors perdin tots els drets laborals que ens ha costat 40 anys de guanyar i per tant és totalment injusta i és mentida que no crea llocs de treball, sinó que l'únic que crea és l'acomiadament dels treballadors. Quantes persones s'han sumat amb aquesta vaga? Avui a la vaga, pensa que a Lleida totes les grans empreses del nostre sector com Sant Miguel, Algal, Minxa, inclús la cooperativa de Guissona, Olis Borges, Puleva, totes del sector pràcticament han parat al 100%, alguna al 80%, però totes les grans empreses del sector hi ha una aturada total, tècnica. I
Aquí quantes persones es preveu que hi ha? Nosaltres d'aquí no ho veiem, però creiem que més que mai. Podria ser entre 8.000 i 10.000, pensem. Després ho podrem concretar més endavant, si vols. Molt bé, alguna cosa més que vulgui afegir? Bueno, jo crec que aquest govern no es pensava aquesta resposta del poble i dels treballadors i, per tant, crec que a partir de demà s'hauran de replantejar que ho estan fent molt malament. També t'estan robant, a tu que estàs tirant, també t'estan robant. La manifestació és una manifestació en contra de la reforma laboral, del que hauríem de dir la contrarreforma laboral, perquè anul·la tots els drets que hem aconseguit al llarg dels anys i es carrega el que és el dret laboral d'aquest país. Però no és només una manifestació per un tema laboral, és una manifestació social, perquè hi ha molts temes sobre els quals protestar. Protestem per la precarització del treball, protestem perquè no hi ha ocupació pels joves, per les retallades a nivell sanitari, per les retallades a nivell social, a nivell d'ensenyament i en general per la política que s'està seguint en aquest país, que no beneficia la classe treballadora. Pensàvem que hi hauria molta gent, perquè ho va sentint al llarg de la setmana, la gent et diu vindrem a la manifestació, però la veritat és que ens ha sorprès. Hi ha moltíssima gent i estem contentíssims de que hi hagi tanta gent que demostra que no està d'acord amb les polítiques que està seguint aquest govern, tant el govern espanyol com el govern català. Una manifestació sobretot social i que a més de les entitats convocants, en aquest cas que eren comissions i UGT, hi ha moltes altres entitats, sindicats, partits polítics i el que és més important, la plataforma contra la dictadura financera i aturem les retallades, que engloba més de 20 entitats de la ciutat de Lleida i que treballa precisament per això, per aturar aquesta dictadura que ens estan imposant els mercats. Ens volien eliminar. Hi havia un complot de que aquesta vaga no sortiria bé. Hi havia un complot contra el sindicalisme. I sabeu què hem aconseguit? Que cada dia siguem més forts. Avui més que mai penso que no hi ha salari que pugui pagar l'emoció que estic sentint de ser sindicalista, de representar les teles de Lleida, perquè nosaltres som
els que hem de lluitar pel futur de la joventut, aquesta joventut que alguns estaven a la pancarta, aquests infants que avui estan aquí i veuen que algo passa. Avui sí que hem perdut un dia de salari, però han invertit en el futur dels seus fills i per tant val la pena. Amics, amigues, hem de fer pinya. Això no és el final, és el principi d'un camí llarg, dur, difícil, sí, però ens en sortirem, perquè aquesta història l'escriurem nosaltres. Gràcies.